Va, que hem de fer el ball, hem de fer el ball. Rosalia, va, Guanxo, Pio, del Pio. S'ha posat per allí. Va, poseu-vos, sisplau, en formació, que hem de començar aquest ball de nans de Tàrrega, que l'estrenem aquest any, enguany, aquesta festa major del 2009. Us acompanyaran els Estremuts Copla Antic. Rosalia, guarda caramels per després. Va? Som-hi? Quines ganes de jugar que tenen, eh? Quines ganes de jugar. Sí, sí? Han d'anar a sopar encara, no? No? No hem d'anar a sopar? No? Som-hi, ja? Sí? Som-hi? Espremulls, som-hi? Ahí en parlem. Pole. Aplaudeix tu. Aplaudeix, Marc. Molt bé, ball de nans de Tàrrega. Molt bé, Guanxo, Rosalia, Pio, Trapella, per molts anys.